Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Bona nit, està passant. És 8:45 en punt. Estem en directe a TV3. Molts catalans i catalanes encara ho estan celebrant i no s'ho poden creure. Perquè el que ha passat és històric. El Girona va guanyar el Madrid, sí! Per favor. Escolta. Ves que Puigdemont no tiri enrere la República només per veure si el Girona pot guanyar la Lliga Espanyola. Ah, què menys? No, home, per favor, espero que no. Espero que no, això de ser una república té una cosa bona. Ja podem fer memes del rei i no passa res. Va, depèn del meme. També, suposo. Va, hi ha memes i memes. No, és igual, és igual. Escolta, les coses van molt de pressa, no sabem què passarà demà. Carpe diem, YOLO, posa'm el meme. Molt maco, eh? Aquest encara, sí. Sí, sembla que estiguin cantant A por Ewoks, A por Ewoks, oe! Sabeu què són els Ewoks o no? Sí. És allò que com el mimosín, però amb delinqüent, saps? Sí. Doncs això. Els Ewoks. Escolteu més memes. El nou model de banyador reial. Ai. Escolta, amb aquest modelet sí que es manté Espanya ben unida. Escolta, per què he de fer els memes i tu tots els xistes i tots els remats? A més, cadascú té una funció. Jo no estic fent res, jo. Estic aquí Soc el que posa la cara, el guapo. La cara, amic. Va, un últim meme. Una foto del rei cremant una foto del rei. No, escolta. No sabem encara quin marc legal estem. Per tant, jo no em precipitaria. Bueno, fem com el Puigdemont, només la punteta. Poseu la pixelada! Vale, sí. Així està bé perquè no s'acaba de saber quin rei és, de quin país, quina època, res. Però vaja, jo aniria en compte perquè, escolta, s'ha aplicat l'article 155, la república és un holograma, per dir-ho suau, i mig govern està a l'exili, està a Bèlgica. Hauríem d'estar preocupats? No. Per què? Perquè nosaltres també estem a l'exili. Toma, Soraya! Som en un plató als afores de Brussel·les i tot el públic que tenim aquí som belgues. Sí. Oi que sou belgues? Oui. Fa pudor de xocolata i no l'ha de fumar. I la gent pica músculs. Sí. Per tant, no hem de tenir por de res. Tranquils tots. A més, demà és l'aniversari de Leonor de Borbó. Ui. Sí, senyor, fa 12 anys. Segons el país... Ben portats? Sí, suposo. Segons el país, és una princesa bien informada. Una princesa bien informada. Està al tanto de l'actualitat política. O sigui, que no mira TV3. Perquè si mires TV3 seria una princesa adoctrinada. Igual se'ns faria republicana, imagina. Escolta, que la seva mare és periodista. Igual li llegeix, en comptes de contes, li llegeix teletips. Els teletips ja no existeixen, home. Estàs molt passat de moda. Nosaltres també som gent ben informada i amb ganes de respondre preguntes. Per tant, avui us demanem que ens envieu els vostres dubtes sobre el concepte república. Perquè cap de nosaltres n'ha viscut mai cap, excepte que algú hagi nascut abans de l'any 31, aquí en el plató. Bueno, si vosaltres sou belgues, què heu de saber, vosaltres? És una monarquia, Bèlgica, no? Bueno, pensa que van estar com 90 anys sense govern. Qui diu 90 anys diu 90 dies. En fi, pregunta sobre què vol dir república i el concepte de república amb el coixinet està passant TV3. Sí, això de la república tampoc té tant de secret. És com la monarquia, però quan el rei és un xungo, se'l pot canviar. Bueno, i una última dada abans de començar. Jordi Sánchez i Jordi Cuixart encara són a la presó i ja fa 15 dies. Vinga, va, comencem. Som-hi, va. Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Molt bé. Bona nit i gràcies. Estem vivint uns dies informativament molt intensos. Sort en tenim del 324, que ens explica les coses de manera molt clara. Fem ara una actualitat. Jo no ho hauria explicat millor. És que és tal qual així. Ara mateix l'actualitat és zu. Algun adjectiu que s'hi acosti més. Divendres es va proclamar suposadament la República Catalana en una votació al Parlament. Cada sí, cada no i cada vot en blanc és celebrat o no per les milers de persones concentrades als voltants del Parlament. Sí. No. Ai, senyor, és com el trident del Barça el passat dissabte. Messi!
Luis Suárez! André Gómez! 3 dies després... 3 dies després, molts senten que van dedicar el dia a celebrar una cosa que a hores d'ara ningú pot demostrar que existeixi. Passa una mica com Sor Lucía Caram en un dia qualsevol. Saps? A la República Catalana li ha passat una mica com a mi. A fora de Catalunya no em reconeix ningú. Saps? De fet, la República, a dins de Catalunya, tampoc no la reconeix tothom, que això ja és més aviat el que li passa a l'Òscar Andreu. Però, bueno, tots són categories. El mateix divendres, Rajoy va destituir Puigdemont i el seu govern i va convocar eleccions autonòmiques pel 21 de desembre. Tot i que alguns encara consideren que Puigdemont és el president legítim, una situació que ha comportat queixes de l'Estat a TV3 per retolar Puigdemont com a president en una informació. Llavors, nosaltres, per evitar polèmiques, en comptes de fer servir la paraula president, quan parlem de Puigdemont farem servir una expressió neutra. Mickey Mouse. Val? Així no hi ha conflicte. Bueno, fem una cosa. Molt honorable Mickey Mouse. Doncs el molt honorable Mickey Mouse, a part de la proclamació, no ha fet cap pas perquè la república sigui realitat. Ni tan sols en el terreny econòmic. Encara que sent justos, en termes d'economia, la responsabilitat era del vicepresident... Ai, perdó, vicepresident no es pot dir. Pumba! Val? O sigui, Mickey Mouse, Pumba, ens anem situant, S'ha de parlar en clau tota l'estona. Perdoneu, ja sé que a Bèlgica això no és diferent, però... En fi, tot i així, des de l'1 d'octubre, la frase més repetida en els cercles de poder a Catalunya era que està tot sota control. En rus això es diu «Vse pod kontrolem». Ho sé perquè és una frase que també es va dir molt a Txernòbil. La veritat és... El cert és que no hi havia gaire cosa sota control a Catalunya. Sembla que aquelles reunions ultrasecretes dels últims mesos en què es decidien astutes maniobres eren en realitat inacabables partides de monopoli en el si del govern. És un joc que agradava molt, perquè el Junqueras podia controlar la banca i els altres podien sortir de la presó si traies la targeta adequada. Que Puigdemont tingui la targeta a mà, perquè avui ha comparegut el fiscal Maza. El Ministerio Fiscal ha interpuesto sendas querellas por delitos de rebelión, sedición, malversación y otros conexos contra los principales responsables políticos de la Generalitat de Catalunya. Aquest és el fiscal Maza, que és l'última persona amb qui voldries compartir un BlaBlaCar. Després de sentir-lo, Puigdemont ha marxat a Brussel·les i demà explicarà el motiu del seu viatge. Un viatge que, per cert, no l'ha fet tot sol. 5 personas, entre los cuales están Joaquín Forn, Meritxell Borràs, Dolors Bassa y Antoni Comín. Es decir, estaríamos hablando de los responsables de Interior, Gobernación, Trabajo y Salud, además del president Puigdemont. Ho heu sentit, no? Puigdemont s'ha endut el gruix del seu govern, però s'ha deixat una peça important. I això em recorda una pel·lícula. Oh! Solo en Palau! És molt estrany, perquè a la pel·lícula, si us en recordeu, s'oblidaven un nen de 5 anys. Però com se't pot oblidar l'Oriol Junqueras? Dius, és que no l'he vist? La situació és molt estranya. Després de 7 anys de mobilitzacions independentistes, quan per fi s'ha proclamat la república, ningú no sap molt bé què ha de fer. És com quan jo vaig estar durant anys demanant als pares que em compressin un cotxe. I quan per fi me'l van comprar, vaig recordar que no tenia carnet. Aquest soc jo de jove. En fi, el diputat Joan Coscubiela ho ha explicat amb aquesta metàfora tan encertada. Es decidir invadir Corea del Norte, pero se queda en eso, en que decides invadir Corea del Norte. Pues, señor Coscubiela, muchísimas gracias. A ver si en los próximos días podemos hacer una entrevista ya. No sé si el ejemplo es muy afortunado, no, pero en cualquier caso... Es igual, déjelo, déjelo. La Susana Griso ha dit déjelo, que és el que últimament li repeteixen més al seu propi partit. Un partit que, per cert, es diu Catalunya sí que es pot. Sí que es pot, i hauria de dir-se Catalunya sí que es pot, però envair Corea del Nord no.
si no ho tenim una mica preparat abans. Avui també hem sabut que el PDeCAT i Esquerra Republicana es presentaran, segons sembla, a les eleccions del 21 de desembre. No sabem si junts o separats o com. Unes eleccions on Fernández Díaz té molt clar el que passarà. El principi de la fi d'aquesta situació del passat i el començament del futur s'escriu el 21 de desembre. Està molt ben explicat, eh? Aquesta frase la podria haver firmat el mateix Mariano Rajoy. Jo el faria servir com a eslògan del PP. Vota Albiol, al principi de la fi d'aquesta situació del passat i el començament del futur, i limpiemos Catalunya. Saps, una mica per arrodonir. Arribats a aquest punt i veient la poca preparació que tenia el govern català un cop declarada la independència, potser sí que necessitem que ens governi algú altre. Potser resulta que a Catalunya no en sabem prou. Admetem-ho. Ara bé, de tots els governs del món que ens poden intervenir, ha de ser precisament el govern espanyol del PP, del partit més minoritari del Parlament de Catalunya i del partit més corrupte d'Europa? Hem de posar el nostre govern en mans d'un altre govern que deu el 120% del seu PIB, que s'ha polit al fons de pensions i que té una taxa d'atur més alta que el colesterol del ministre Zoido? No hi ha un altre país que ens pugui intervenir, voluntaris, Bèlgica, Dinamarca, Bielorússia, Zimbabue... En fi, en tot cas, encara poden passar moltes coses, perquè l'actualitat, com diuen el 324, és... Si vols venir de Públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Gràcies, estan passant moltes més coses al món i ens en porta un regull en Jair Domínguez. Salut. Bueno. Bona nit, tingueu. Avui vull començar amb el que diu la premsa de la manifestació unionista d'ahir. Suposo que vas veure moltes fotografies aèries. Sí, senyor, n'he vist moltes perquè, curiosament, l'helicòpter de la Policia Nacional va fer un recull d'imatges, bueno, en fi, impressionant, i en d'altres ocasions s'ho acostuma a estalviar. Tranquil, que jo també et porto imatges inèdites. Ahir es va veure PP, Ciutadans i PSG més junts que mai. Fa uns mesos, veure Iceta manifestant-se amb Albiol i Arrimadas semblava tan impensable com veure Montserrat Cavaller fent twerking. Però tranquils, que no hi ha imatges d'això. I tranquils, que ara ja tot pot passar després de l'altre. I què en diu la premsa? A veure. Doncs comencem amb La Razón, que diu això. Votarem. Si fa unes setmanes Paco Marguenda hagués proposat aquest titular, els seus redactors l'haguessin ingressat a urgències. Però mirem també la portada del Periódico, que diu votarem. Oh, són iguals. Iguals? És la foto que et deia de l'Albiol i l'Iceta, però convertida en portada. També vull ensenyar-te una foto que publicava ahir La Vanguardia. Bé, ahir hi havia moltes opcions per il·lustrar la notícia, hi havia moltíssima gent, no? 300.000 persones, segons la Guàrdia Urbana, més d'1 milió, segons els organitzadors. 40 milions de manifestants, segons Enric Millo, perquè ho mira de... No, la delegació del govern va dir més d'1 milió. Més d'1 milió, 40 milions, més d'1 milió, aritmètica bàsica, no m'invento res. De tota manera, per posar 1 milió de persones a Pagès de Gràcia haurien de ser totes de la mida de Soraya Sáenz de Santa Maria. Bueno, és igual, en tot cas eren molta gent. Sí, i La Vanguardia, per il·lustrar la notícia, va escollir aquesta foto. Baixem unes quantes i es queda amb aquesta. Potser era l'encarregada de comptar manifestants. Bueno, van passar altres coses dignes d'esment. Per exemple, actes vandàlics com aquest. Fixeu-vos en això perquè és d'un bastó terrible, eh? Trapero mátalos. Horrorós i fals, perquè Trapero ja ha entregat la placa i la pistola i per matar algú l'hauria de ficar en una Thermomix. No pot exercir força. Per altra banda, si això hagués escrit un independentista radical, potser hauria escrit en català. Mata'ls. Drapaire. Correcte. Exacte, per això sospitem que és fals. Tu t'imagines un neonazi de Badajoz apostrofant una paraula? Tu t'imagines un neonazi de qualsevol lloc escrivint? No cal que contestis. Hi ha hagut més actes vandàlics aquest cap de setmana com el que ha passat a Burjassot. Mireu, on van atacar l'estàtua de Vicent Andrés Estellés, el poeta. Estava assegut al banc i ara està com conduint una moto invisible a terra. Un Segway raro. No? Això és un factor. És que atacar l'estàtua d'un poeta realment fa pensar en la famosa frase de Millán Astray, que era aquell senyor de la Legión, que era com un Madelman destrossat, saps? Li faltava un ull, una cama, un pulmó i... Bueno, amb el que van treure van fer un altre, eh?
És el que va dir, muera la inteligencia y viva la muerte. Sí, parlant de fans de Millán Astray. Jean-Marie Le Pen, Joan Maria el bolígraf, en català, president d'honor del Front Nacional francès... Amb això riuen més, perquè com que està més a prop de Bèlgica... Clar, com que l'acudit era en francès. Clar. Doncs ha escrit això a Twitter. Mireu, Espanya, una grande libre. I una mica lluny, doncs, l'admiració. El tema comes i majúscules no seria el seu fort, però el missatge està clar. No és el primer tuit que fa sobre la crisi espanyola. L'altre dia mireu què deia. Les independentistes catalans han obert la boite de Pandore. Menace de desintegración de l'Europa. Traducció. Los catalanes hacen cosas. Però qui és Jean-Marie Le Pen? El fundador del Front Nacional, un senyor molt gran, que fa que Mayor Oreja sembli de Podemos. Sí, sí. Però posem-li cara, posem-li cara al personatge. És així, un senyor que sempre surt enfadat a les fotos, fixeu-vos-hi. Oh, aquesta cara d'haver xuclat 1 quilo de llimones. Però és que anava a dir, això és un mig somriure. Sí, bueno. Imagina't com li surt el mig somriure. És el mig somriure que precedeix a l'emprenyamenta, que el veureu en aquesta foto. Ui! També una mica ulls de Millán Astray, eh? Només, i és un senyor que només pot passar d'estar enfadat a molt enfadat. O un tercer estadi que és enfadat a saco. Està tan emprenyat... Bueno, aquí està tan emprenyat que li ha robat els colors a la gent del darrere. S'ho ha quedat tot ell. És un vampir de l'alegria. Roba els colors del seu voltant. Roba els colors. És un personatge de Disney, no? Bé, recordem que aquest senyor va aconseguir 5 milions de vots l'última vegada que es va presentar a les eleccions. 5.500.000... Molts vots. I la seva filla, la Marine, 10 milions de vots amb el mateix programa electoral, eh? O sigui, imagina't. Aquí, els voleu veure junts? Mireu els dos junts, pare i filla. Susto! Tat! Ara, si ets un immigrant a França i et surten aquests dos darrere unes cortines, et cagues a sobre directament, eh? Parla bé, home, parla bé. Quina conclusió en traiem de tot això? Doncs mira, que la mateixa persona amb una perruca rossa treu el doble de vots. Així que prepareu-vos, perquè les properes eleccions catalanes els candidats podrien ser aquests. Oh! Que macos estan. Quin festival, eh? Bueno, esteu avisats. Molt bé, no li queda bé ni a les rimades. Imagina't. La Malena Rosa. Però vaja, s'agraeix la intenció, Jair. Moltes gràcies. Un aplaudiment per ell i Kenti, l'Òscar Andreu. Òscar, què ens portes avui? Doncs una secció que és com la República Catalana. Potser no està massa ben preparada, però la faré igualment. No saps vendre millor la teva secció, tio? Aviam, si volies un venedor eficient, agafar la peixatera del meu mercat, que també és eficient, em va vendre com a peix fresc una capsa de gambes congelades, i vaig picar. Tonto, sí. En fi... De què parlaràs, Òscar? Per saber-ho, haureu de posar la catalana. Poned la catalana. Poned la semi-intervenida. No ens ho vol dir, alguna cosa interessant serà. I recordeu que ja vivim en aquest estrany solapament entre una república invisible i un 155 relatiu, perquè estem aquí, que jo sàpiga. Però no, estem a Bèlgica, perdó. Sí, a Bèlgica. Us demanem que ens envieu els dubtes que tingueu sobre el concepte república, amb el hashtag Coixinet està passant TV3. Preguntes com, si som republicans no cal que fem la carta als Reis? És l'eterna pregunta. Ja us he de dir que sempre faig la carta als Reis, però el Felipe i la Letícia encara no me n'han contestat cap. A veure si tenim sort aquest Nadal. Molt bé. Doncs més preguntes i més respostes d'aquí a 4 anuncis de res. Tornem de seguida, gràcies. Si vols venir de Públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Moltes gràcies. Seguim a Està passant. És el moment de conèixer, quan són 3 menys 3 minuts de 2, què preparen els companys dels serveis informatius en un dia que, com tants altres, és informativament molt dens. Toni, dens no vull dir de dens, sinó de densitat. S'ha entès, no? Toni Cruanyes, bona nit.
Bona nit. Políticament dens. Carles Puigdemont i part del seu govern són a Brussel·les, com ha pogut saber TV3, en un entorn segur i discret. Tot apunta que demà Puigdemont farà una compareixença des de la capital belga. Tot plegat ha transcendit després de les querelles per rebel·lió, sedició i malversació de fons públics que ha anunciat la Fiscalia General de l'Estat contra el president i contra els consellers cessats divendres per Mariano Rajoy. Per cert, que fa pocs minuts s'ha sabut que Rajoy ha convocat demà a la tarda un Consell de Ministres extraordinari i que no estava previst. Per tant, sabrem quines seran les novetats respecte a les intencions del govern espanyol. I sobre la situació catalana i també sobre el que sabem de Carles Puigdemont i part del seu govern a Bèlgica, en parlarem al Telenotícies Vespre, que entrevistarem Oriol Junqueras. Serà a partir de les 9, com sempre. Oriol Junqueras, que és la màxima autoritat de la Generalitat /República, que està en territori català ara mateix. Això ho pots dir tu, jo potser no. Va, doncs canviem de tema alegrement. Per exemple, els teus panellets preferits són, ja que s'acosta Tots Sants, quins són, Toni? A mi m'agraden molt els de codony, que els fa la meva àvia. M'agraden més que els de pinyons, et diria. I tu? A mi els de pinyons, de tota la vida. Jo sóc un clàssic amb això. No sé, Òscar, tu... Jo, mentre no es facin nens de 4 anys, a mi, saps... Em sembla que en alguns us tocarà provar panellets d'aquells. Això sí que és Halloween! En fi, que no sigui res, Toni. Moltes gràcies. Gràcies, bona nit. A les 9 en punt de Notícies Vespre. Gràcies. Fixa-t'hi, No, que ja has sentit en Antoni. No pots dir segons què sense infligir algun tipus de llei, decret, norma o article del Codi Penal, Espanyol. Potser ha arribat el moment. Congelació, no? En fi, avui, Toni, ja que m'ho preguntes, parlem d'una de les imatges de la mani unionista d'ahir que quedarà per a la història. És aquesta imatge que tenim aquí? No, aquí. Perfecte. Aquesta imatge ja veiem Xavier García Albiol fent una selfie amb tot de gent d'esquerres, de centre, de dreta i més de dretes encara. M'agradaria veure com va quedar la selfie. Això és la foto del Albiol fent la selfie, però la selfie pròpiament dita... No, i tenint en compte l'altura de l'Albiol, la llargada dels seus braços, l'Iceta deu sortir-hi tan petit com si fos una foto del Meteosat. Sí, prement tota l'estona la lupa, no? A veure si surt, a veure si surt. Llàstima perquè la selfie no la tenim, la té l'Albiol al seu telèfon, i tot i que us sorprengui, jo no sóc al seu grup de WhatsApp. Així que analitzarem la foto de la foto. L'anàlisi, però, no la faré aquí, sinó a... la pantalla! Gràcies. Merci beaucoup, merci beaucoup. És veritat, El públic català, en general, no t'ho aplaudeix, lo de la pantalla. El públic català no, però avui és belga. Sí. I si tenen una mena d'escultura com l'Atomium, vull dir, ho aplaudeixen tot. En fi, endavant amb la fotografia de la selfie d'ahir, que ja ha donat la volta al món. Ah, sí? Ha donat? No. Era només per vestir-ho una mica, Toni. No ha donat la volta al món. Tu vas, per exemple, al Perú i preguntes per Albiol. Bueno, al Perú igual sí que el coneixen, Mi primo vive en Badalona y me dice que este señor trabaja de barrendero en una empresa municipal llamada Netechem Badalona, no? Per exemple, aquí el tenim. Diverses coses introductòries al voltant d'aquesta imatge. 1. Si ampliem una mica a Iceta, aquí el tenim, si l'ampliem una mica, apareix el que hem anomenat l'efecte orelles de gat. Aquí tenim orelles de gat. El podem anomenar també tècnicament efecte orelles de cartolina enganxades al cap, com aquell personatge de l'Arale anomenat Pisuke Soramame. Aquí el tenim. Però no porta un llei. Aquest és també l'anomenat tècnicament com efecte Soramame o efecte peineta, no? En fi. T'he de dir que tant el Soramame com l'Iceta tenen una cara entre el somriure i l'estupor. L'Iceta, el seu somriure, diguem-ne, no és aquell somriure de plenitud, de dir estic que ben acompanyat que estic. Sí, bueno, en fi, continuem. Tornem a la foto original.
Qui més veus en aquesta fotografia? Va. Doncs al costat de l'Iceta hi ha el delegat del govern a Catalunya, si és que es pot dir així, no sé si s'ha de dir... Virrei. No, de veritat, el que s'hagi de dir es diu. El que s'hagi de dir, però vaja, en Millo. Sa Majestat en Millo. Sa Majestat en Millo, sí. Se'l veu molt content, tot i que sembla que no hagi de sortir a la selfie perquè el telèfon és aquí i ell està com una mica... pràcticament surt del mapa, no? Surt d'això. Bueno, o el telèfon d'Albiol. He fet uns càlculs, o el telèfon d'Albiol té un gran angular, un ull de peix increïble, o Millo no hi surt en aquesta foto, tot i que s'hi posa. I és una llàstima perquè no només se'l veu supercontent, sinó que està imitant força bé, ara ho veureu, el polze de Facebook. Perfecte. És una gran imitació clavada. Millo, com va lo del 155? Perfecte! Doncs això. Tornem a la foto original. Hi ha un altre aspecte molt misteriós que m'agradaria destacar. Una sombra xinesca de doctorat en sombres xinesques. Atenció, misteri. Fixa't en aquesta ombra que el braç de la ministra espanyola Montserrat projecta el seu cos. La ministra de Salut, Dolors Montserrat. Sí. Fixa't que si agafem aquesta ombra i la rotem 90 graus a l'esquerra, efectivament, és un graduat universitari emprenyat. Com un graduat universitari? Per què sabem que és un graduat universitari? Pel birret. Això és un birret, el nas, la cara de que ho està passant no gaire bé. És increïble. És curiós, Jo havia vist fer a l'ocell, al gos, moltes coses amb ombres, però el graduat universitari emprenyat, que podríem anomenar Geu... Sí. No, perdó, Jue. Sí, jo vaig dir que sí. Em dóna la raó com els tontos. Quin horror. Doncs jo no havia vist mai aquesta ombra xinesca. Doncs, és que normalment necessites tota una vida i 6 mans per fer-la, però la ministra ho fa molt bé. Hi ha gent professional de les ombres xinesques que després de tota una vida dedicats al noble art de fer ombres xinesques no arriben a aquest punt de perfecció. En fi, com que no tenim la selfie del telèfon d'Albiol, l'hem recreat nosaltres al laboratori, tenint en compte que fa 2 metres, és a dir, sobresurt molt més que la resta, i tenint en compte que aquí sortiria més o menys això, no? Tot això ho hem fet... Sí, perquè millor per molt que s'hi esforci, no surt a la foto, cosa que políticament a vegades té un sentit. Exacte, però ara no ens hi entretindrem, Jo diria que la selfie deu haver quedat més o menys així. Aquí es pot, no sé, una mica de dir, no? Bueno, és la cara de l'Albiol, el front de la ministra, Montserrat, i un tros d'ull del Miquel Iceta. Miquel Iceta Soramame. En fi... No és la millor foto de la història, Segurament no guanyarà el premi a la millor foto... Efectivament, és el que acabes de dir. Ara ja sabeu per què la selfie no s'ha publicat enlloc, perquè és un cagarret, com a selfie, Molt fi per part teva. Moltes gràcies. Per acabar fent televisió pública de servei, un parell de consells relacionats amb això de les selfies. Si voleu fer selfies i que no us quedin com el cul, primer consell. Si us feu una selfie, aneu en compte amb els miralls, A priori, això és una que hem agafat d'internet. A priori sembla una autofoto normal, però apropem-nos a aquest detall, a aquesta part d'aquí. Efectivament. Ai, treu-li-lo. Compte... Jo no li trec, que s'ho tregui ell. Però li has pintat tu. No, això és seu, s'ho ha pintat ell, diguem. Jo no he pintat. Està quedant una mica miró, avui, la cosa, no? Bueno, en fi. No posis la caixa. No és la caixa, és miró. Bueno, tant és. Compte amb el mirall, aquest seria el primer consell. Aviam, aquí la culpa no és tant del mirall com d'anar amb el cul a l'aire, trobo jo. Sí, també, efectivament. Primer consell, si us feu autofotos amb un mirall, mireu de no anar amb el cul a l'aire. Segon consell, és l'últim, aneu en compte amb el mirall si teniu una samarreta amb el vostre nom i et dius Jana. Com que queda al revés, per un joc malèfic, de Jana passa a dir-te una mica... Es llegeix com anal, no? Per exemple, és un gir de guió esboiarrat. En fi, en definitiva, heu d'evitar els miralls. De fet, millor evitar qualsevol superfície reflectant.
com unes ulleres de sol que poden reflectir el que teniu al davant. És el cas d'aquesta selfie que reflecteix el que tens davant de la pantalla de l'ordinador. Per exemple, si esteu buscant joguines sexuals de la mida de la Torre Akbar, no us feu selfies. D'acord? No, treu. Fora. No, Òscar. Ja està. Us ha quedat clar? Ens ha quedat claríssim. Molt bé. Els consells de l'Òscar, moltes gràcies, un aplaudiment per ell. Que torni tant Jair. Xuque. Ai, per favor. M'ha fet suar, M'has fet suar al final, de veritat. Sap greu, perdona. En fi, Jair Domínguez, avui hem demanat que ens enviïn dubtes sobre el concepte república, conceptes que, com dèiem abans, bona part de la gent que ens veu no coneix, perquè no han viscut sota un règim republicà mai. No estem dient que hi estiguem vivint ara, No, ni que estiguem en contra. Ni en contra ni a favor. No, som ensos. Som ensos que no tenim opinió, no sabem res. Poned la catalana. Que no estamos opinando de nada, no somos nadie. Però va, ni que sigui per curiositat, va haver una república del 31 fins al 39, després va venir el franquisme, i després va venir a la monarquia, etc. I la república, la gent, vosaltres perquè sou belgues i tampoc. I tampoc. Perquè sou una monarquia, però hi ha gent que no en té ni idea, no? Sí, no. Bueno, aviam, tu has estat bé amb la monarquia o no? I tant. Doncs Però ja està. Ja no cal fer ni les autonòmiques aquestes que volen fer, No, és que la pregunta és aquesta. Tu estàs bé amb la monarquia o no? I només posa sí. Clar. Aquesta és la pregunta. Però això és un referèndum. Referèndum no. No, és del 21 de desembre. Hi ha una pregunta que es farà. Bueno, hi ha moltes preguntes a la xarxa. Sí, a veure. Per favor, mireu, una pregunta d'un tal Àurix que diu André Gómez pot ser president de la República? Espero que sí. Però la gent... O sigui, qui pregunta això? Això ho pregunta la gent. Twitter és la gent. Jo li diria a aquest senyor que amb la lentitud amb la que va el procés seria candidat perfecte, tot i que està prou de fer acudit, ja us ho vaig dir el primer dia, amb André Gómez perquè està despertant. Poc a poc, però està despertant. Sí? Està despertant? Està despertant. Del letargi? Del letargi. Et va agradar com va jugar l'altre dia? A veure, jo no diria tant, perquè tampoc hi ha coses que no... No, perquè no es poden dir aquestes coses a la tele, tampoc. No es pot opinar sobre André Gómez? Sobre André Gómez ara mateix tampoc. Sota el 155 no es pot dir. No sé. Jo a mi el que em sonava letàrgic és a una època en què els dinosaures anaven adormits. El letàrgic, no? El cretàcic, el panoràmics, el letàrgic. El letàrgic. Van dormir els dinosaures... És cert, no t'equivoques, van dormir durant una època, llavors va aparèixer l'ésser humà, que es pensaven que estaven sols al planeta, i se'ls van menjar els dinosaures. I llavors va la desaparició primera de l'ésser humà, etc. Bueno, André Gómez no crec que tingui cap interès en ser president de cap república, ni tan sols la portuguesa, que és el seu país d'origen. Vinga, un altre tuit d'un senyor que es fa dir Heavy Indignado, diu el que tinc clar és que la república en Jair Domínguez no serà pas ambaixador de França amb aquest domini de l'idioma. Bueno, perdoneu, ho he fet veure una mica. Molt bé. Perquè has dit... O sigui, deia la caixa de Pandora, la boîte de Pandora, i tu has dit la boite. La boite de Pandora. Que és com es deien les discoteques a l'època dels nostres pares. És veritat. Una boite. És veritat. T'he dit molt malament. Que no vas fer francès a l'escola? No. No vas a fer cap brometa sexual rara? Bueno, la puc fer jo. No, però de dir, a l'escola no. No, per favor, a l'escola no. Bueno, en fi, has de millorar el teu francès. Ho fareu. Ho tinc pendent. I això que ja treballo a la tele. Però bueno, en fi. Escolteu, tenim una pregunta d'en Roger que diu qui es queda el títol de príncep de Girona? Estuani! Molt bé. Estuani és el que va marcar el primer gol del Girona. Hosti, però si no m'ho dius jo no... Contra el Real Madrid. Que no li agrada el futbol. El segon gol qui el va marcar, companys? Porto. Atenció, informació, ja, per favor. Porto. Dos paraules? Dos paraules? Porto va marcar el segon. Doncs Porto o Estuani ara mateix podien ser príncep de Girona en el cas hipotètic que no volguéssim que fos Felip VI, que no ho ha dit ningú. Bueno, crec que la gent de Girona sí, però... No, bueno, allò que l'han fet... Va, vinga, tenim més temps, tenim temps de sobres. No, s'acaba. Oh, quina pena, perquè... L'última. Va, l'última, sí, és del Marc Vidal i diu si Catalunya és una república, IKEA segueix sent independent? Molt bona pregunta. És la república independent de casa teva. No sé, IKEA com a mínim no ha marxat, cosa que no es pot dir de moltes grans empreses de... perquè no és catalana, la IKEA. No del tot. Jo els regalaria una comarca sencera. Sí. El Baix IKEA. El Baix IKEA.
perquè ells s'instal·lin allà... Que montin i desmontin... Per què no? Escolta una cosa, saps com és de cara a l'administració pública catalana? Saps que bé que aniria que cada comarca tingués un patrocinador? Espero que siguin preguntes retòriques, perquè no tinc la resposta a això. No, com si els camps de futbol es poden dir... El camp de Barça està a punt de dir-se Grífols. Sí, Doncs bé, per què no al Baix Penedès no es pot dir el McDonald's, per exemple, per dir alguna cosa? Molt bona idea. Un nom patrocinat, saps? És molt bona idea i Gràcies. jo la signo ara mateix precisament perquè no visc al Penedès. Sí. Jo, de tota manera, si IKEA dona... Que no es poden dir marques, diguem IKEA. Si dona... Jo també transformaria una mica la forma de la comarca i la convertiria, per exemple, en forma de Clau Allen, des de dalt. És una idea que a mi que la vaig dient, quina merda d'idea, no? En fi. Això passa a vegades, Et vas desmentint a tu mateix amb el rictus. En fi, gràcies, amics. Demà no hi ha programa perquè hi ha Champions. Però dimecres, que és Tots Sants, tots els sants estaran mirant aquest programa perquè hi serem en directe a 8:45. Us esperem. Gràcies.